per escriptora jo, perquè no em passo la vida escrivint. Escric allò que a mi m'ha emocionat un dia o altre. Com que tinc tants anys, només que per vella ja em coneixen la gent. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Ernest Cauer. Bona nit, santfeliuencs, santfeliuenques, lectors, lectores, nens i nenes, autoritats. Benvinguts a l'any Joana Raspall. Avui tinc l'honor de ser aquí per un únic mèrit, que és que sóc net de la Joana Raspall, una dona que ha donat tant a aquest país i a aquesta llengua. Haver-la conegut de tan a prop, la família possiblement ha fet que no li haguem donat la importància que es mereix. En aquest país ja sabeu que som de valorar poc les coses que es fan a casa. Sortosament, gràcies als professors d'aquest país, als lectors, als amants de la literatura, als entesos, als editors i sobretot als nens i nenes, és a dir, en definitiva, a tots vosaltres qui sou aquí avui. Jo i la resta de la família hem après a mirar-nos l'àvia Joana, amb uns altres ulls. L'àvia Joana és aquella que ens ha fet al·lucinar amb les seves històries cada dia. Us confessaré que la meva preferida és, podríem dir, que el seu primer acte de petita heroïna quotidiana. Fa molts anys d'això, Ja feia molts mesos que havia començat la Guerra Civil Espanyola. Us explico la batalleta, la meva batalleta preferida. Ella, que era bibliotecària de la Biblioteca de Vilafranca, oi que sí, àvia? Ho recordes? Quan va sentir que les tropes de Franco s'acostaven a la ciutat, va creure que havia de salvar aquells llibres de la biblioteca amb què havia estat tant de temps treballant al centre. Va treure els seus encants de joveneta de 20 anys, va seduir un camioner perquè s'aturés a la porta de la biblioteca i juntament amb una companya va carregar-lo al camió de tots els volums en català que va poder. De camí cap a Barcelona encara recorda, m'ho ha explicat desenes de vegades, diria, com bombardejaven els avions franquistes a no gaires metres de la carretera. Aquesta és la meva batalleta preferida. Algú en aquesta sala ha fet res tan digne de ser recordat com això? Em sembla espectacular. Ho és. Àvia, en nom de tots els fills, nets i besnets que fins ara has tingut i pels que han de venir, et volem donar les gràcies. Gràcies per ensenyar-nos a comprometre'ns amb aquest país. Tu vas posar-te a escriure per omplir un buit, la de la poesia per infants. Sempre ho has explicat. Tenies vocació de servei. Gràcies per fer-nos aprendre a llegir i escriure amb els teus poemes. Ens va semblar normal tenir una àvia que fes jugar els mots com tu ho feies. Mai t'ho hem agraït. Potser ara és el moment de fer-ho. Gràcies per demostrar també que mai és tard. Vas publicar el teu primer llibre de poemes l'any que jo vaig néixer, l'any 81. Tu en tenies 68. 68! I mira què s'ha aconseguit. Quants anys després. Gràcies per no penjar-te medalles si no te les han posat. Tot i que avui veig que t'has posat la creu de Sant Jordi a la solapa, oi que sí? Ets presumida, Gràcies per la teva lliçó en comunicació. Saps que jo em dedico a això, al periodisme de la comunicació, i tu em vas ser, sense que me n'adonés, segurament la meva primera mestra. Perquè els nens i nenes s'interessin per les lletres, se'ls havia de parlar clar, net, diàfan, amb diversió, amb música, amb senzillesa, amb naturalitat, sense paraules gruixudes ni expressions rimbombants. Adaptar el missatge al públic, comunicar. Tu has transcendit la poesia i la literatura, has comunicat aquest món en què vivim a les criatures, i això té molt de mèrit, perquè aquest món els grans cada vegada l'entenem menys, la veritat. Gràcies per ensenyar-nos també a ser crítics. Crítics amb un país que diu que es vol fer gran, però que no deixa de fer-se petit. Però no ens posem agris, avui estem de celebració. Donem la benvinguda a la senyora Carme Arenas, comissionada
de l'any Joana Raspall o bé representant de la Generalitat de Catalunya del Departament d'Ensenyament per l'any Joana Raspall. Honorable consellera, il·lustríssim alcalde, excel·lentíssim president de la Diputació, admirada Joana Raspall, autoritats, familiars, amics i amigues. Permeteu-me d'entrada que, tant en nom propi com del PEN català i també com a comissionada de la Generalitat per aquest any Raspall, doni la benvinguda i sigui per mi un honor poder intervenir en aquest acte que dona el tret de sortida a la commemoració de l'any Raspall. Sobretot perquè la figura i l'obra de Joana Raspall encaixen de ple en el que són els valors del PEN que jo des de fa molts anys defenso, com ho són la llibertat d'expressió, i la Joana sempre ha treballat per fer d'aquest dret fonamental una realitat a tot el seu voltant, també la defensa dels drets lingüístics dels pobles, i la Joana ha honorat la pròpia llengua enaltint-la fins als llocs més alts sempre, amb la seva actitud decidida i militant, amb la seva obra rigorosa i amb la seva tasca d'ordenació i de preservació del patrimoni lingüístic. Crec que no m'equivoco si dic que aquest acte d'avui és literalment una festa en la qual tenim, gràcies a la Joana, moltes coses a festejar. En primer lloc, festegem la ciutadana santfeliuenca, població que avui ens acull, i on la Joana ha viscut la major part dels dies de la seva vida, on ha escrit, on ha liderat projectes culturals de tota mena, on ha mostrat sempre la seva lleialtat a la pròpia cultura i al propi país. Perquè Joana Raspall, des de ben jove, creu i treballa per fer d'aquest país un país més digne, culte i avançat. Es tracta d'un somni, d'una utopia? No. Si tenim en compte, a més, que Joana Raspall es forma en el projecte de la Catalunya noucentista, que veu del projecte civilitzador i modernitzador que té en la cultura i l'ensenyament els punts de suport més importants. La seva formació a la mítica Escola Superior de Bibliotecàries, fundada el 1915 i que dirigia Eugeni d'Ors, amb el mestratge de Jordi Rubió i Balaguer, Carles Riba, Lluís Nicolau d'Olwer o el mateix Pompeu Fabra entre l'equip professoral, a part d'una bona formació, la Joana hi va rebre aquest sentit de pertinença a un projecte que havia de dur el país a les cotes més altes en matèria social i cultural, i que es concretava també en la defensa d'uns valors essencials com la integritat, el rigor, la professionalitat, la generositat i l'esperit de servei envers una causa col·lectiva. Bé sabem que les conseqüències de la Guerra Civil no van permetre la continuïtat d'aquest projecte, però tota aquesta generació va quedar marcada per una manera de ser i de fer, que ens ha pervingut fins avui per tal que les generacions futures ens en fem mereixedores i siguem capaces d'agafar-ne el relleu i continuar-lo endavant. Amb aquest pòsit, Joana Raspall inicia de ben jove la seva professió de bibliotecària, la qual li acaba de donar una formació sòlida feta de lectures abundants i profitoses que anem retrobant de maneres ben diverses en tota la seva obra literària, iniciada des de ben jove, encara que no publicada per motius que malauradament tots coneixem, i també en la diversitat de gèneres que ha anat conreant, narrativa llarga i breu, teatre, i la més abundosa, la poesia. En la poesia de Joana Raspall hi trobem flaires de tota la nostra tradició poètica, la que li toca de més a prop, com l'exigència de Carles Riba, el seu mestre estimat, que ja als anys 20 li escrivia en una tanca, segurament com a conseqüència de les converses que ambdós mantenien sobre poesia, li diu Riba: la poesia cal cercar-la on tu ja saps, que és com la gràcia o l'aigua pura i dura d'una font emboscada.
Tanca del mestre, a la qual Joana Raspall responia, anys després, en un diàleg poètic amb el mateix estrofisme. Vull captar ecos de la font emboscada, el seu mestratge, que l'aigua pura i dura pugui arribar-me als llavis. Però hi haurà molts més ecos en la poesia de Joana. Per exemple, la facultat per trobar nou sentit a les paraules i l'essencialisme de Josep Carner, la fascinació per la natura i la facultat per observar-la i fer-nos-la propera i evident a través dels seus gèneres més populars de Josep Maria de Segarra o de Tomàs Garcés. L'adopció d'aquesta forma més breu i concisa de la poesia lírica japonesa, on la vocació d'un instant queda atrapat per sempre gràcies a la força de les paraules que és l'haiku, o també la tanca, conreada per poetes de totes les generacions, amb exemples tan afortunats de l'Evaroni, companya seva d'estudis, fins a Felícia Fuster, passant per Salvador Espriu, Miquel Martí Pol, Josep Palau i Fabra, o també per poetes encara entre nosaltres, com Miquel Desclot, Carles Duarte, que avui ens acompanyen, i molts d'altres. També hi trobem la musicalitat de Clementina Arderiu. La seva manera de fer poesia fa que interpreti els poetes que l'han precedit, que vagin més enllà, sempre amb resultats on el vitalisme hi és present. Companys de generació com Joan Vinyoli o Joan Teixidor també són de manera indirecta en la seva obra poètica. Joana Raspall hi imprimeix el seu propi segell, fet de rigor, d'honestedat. La seva poesia conté una gran elegància formal, l'exhibició d'un ofici ben après, on res no grinyola, on l'essencialitat és un dels valors aconseguits junt amb la plasticitat i el to vitalista. La poesia de Joana Raspall, tota ella destil·la ofici, emocions, saviesa i unes grans dosis d'observació, i no és mai gratuïta. Sempre proposa al lector una reflexió, un dubte, una admiració. Amb aquest bon ofici i la plena disposició a servir culturalment al país en allò que li mancava, la Joana no va dubtar ni un moment a dedicar bona part de la seva obra literària als lectors més joves, per tal que tinguessin un bon coixí literari on agafar-se. Així, junt amb companys escriptors fins i tot més joves com Josep Vallverdú, Joaquim Carbó, Emili Teixidor, Josep Albanell, entre d'altres, van exercir la generositat d'omplir aquest buit del nostre sistema literari i començaren a fer literatura de qualitat destinada al futur de les nostres generacions lectores, per tal, com he dit, que tinguessin un bon model del qual partir. Ells van haver d'inventar una tradició quasi inexistent a casa nostra, bevent, en el cas de la poesia, de Verdaguer, de Maragall, del mateix Carner o de Segarra. Aquest esforç reeixit és just de dir avui que a aquests autors mai no els ha estat compensat, els quals han hagut de fer esforços per no quedar estigmatitzats en el que s'ha mal anomenat o s'ha mal considerat un subgènere literari que ells van dignificar amb obres de primer ordre, tot i, repeteixo, no tenir cap tradició consistent on agafar-se. Però si les 27 obres literàries publicades de Joana Raspall, i em consta que n'hi ha moltes més esperant treure el cap des del calaix, ja són de per si un gruix d'obra admirable, la nostra autora, fent-se seus els mots d'Espriu, havia vingut per salvar-nos els mots. Amb tota una tasca lexicogràfica que es concreta en 3 diccionaris que, per a la gent de la meva generació i les generacions més joves, han estat i continuen essent una eina fonamental i que han ajudat a fer de la nostra llengua un sistema molt més complet i ordenat. El per què ens el diu la Joana en aquest poema. Estimo les lletres que formen els mots, els llavis que els diuen i el cor que els entén, perquè als mots hi ha l'ànima de tota la gent. No deu ser casualitat que la Joana vingués al món just l'any que s'aprovaven les normes ortogràfiques de la llengua catalana. I és que, tal com manifesta en aquest haiku del llibre Arpegis, cada paraula és un batec de vida que vol donar-se. I així, la Joana ens va regalant tots aquests batecs destinats a mantenir viva i en bona salut la nostra llengua i la nostra literatura.
Torno a l'essencialitat de la seva poesia, servida des de la maduresa amb aquest altre haiku. Forma estròfica definida per Josep Carner com a rara i tènua flor de l'exotisme japonès, completament objectiva, com a visió exquisida i arbitrària de les petites belleses del món sensible, que resumeix molt bé el que la Joana ha entès que era el seu paper. Diu: entomo l'aigua i em faig canal per dar-la a qui sedeja. Gràcies, Joana, per ser el canal d'una aigua tan preciosa, per ser la transportadora del nostre patrimoni lingüístic i literari, per beure de la tradició i fer-nos-la renovada, ben present i viva entre nosaltres, assedegats. I crec que només em cal dir-te que tots els que ens hem concentrat avui aquí et diem amb el cor que per molts anys puguem continuar gaudint de la teva companyia, de la teva saviesa, del teu mestratge i de les teves paraules. I que aquest centenari ens regali també a nosaltres, els teus lectors, totes aquelles obres encara injustament dormint al calaix. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Carme Arenas. 100 anys donen per molt. Què passava en aquest país el dia que Joana Raspall va néixer? Ho hem consultat als diaris de l'època. 1 de juliol de 1913. Sembla una broma, El jutge de guàrdia de Barcelona va obrir 19 diligències d'ofici i va fer ingressar 9 detinguts. No consten els motius. Els baixos d'una casa d'Horta es van cremar per culpa d'un coet llançat per un treballador d'una casa de pirotècnia. Déu-n'hi-do. Els trens de la línia Martorell-Barcelona i Vilafranca-Barcelona passaven de forma molt irregular. Hi ha coses que tampoc canvien tant. Àvia, tu has escrit: visc forastera en una terra xopa de desmemòria. És un dels meus versos preferits. Doncs fem una miqueta de memòria, us sembla? Soc Joana Raspall i Joanola. Vaig néixer el dia 1 de juliol de l'any 1913, ocasionalment a Barcelona, al barri de la Barceloneta, però la residència habitual dels meus pares era el Masnou, on vaig viure fins als 3 anys. Al cap d'aquests 3 anys, la família de Joana Raspall es trasllada a viure a Sant Feliu de Llobregat. Aquí resideix des d'aleshores. Inicia la seva escolarització a l'escola municipal pública, que segons ella mateixa estava mal vista perquè no feia ric, però el seu pare, diu, va voler que tingués una educació lliure. Com la mare és d'origen francès, als 11 anys va a un internat a Perpinyà per aprendre francès i rebre una bona educació. A França només s'hi està un any perquè el seu pare mor l'any següent i ella ja no torna a marxar de Catalunya. De nou a Sant Feliu, Joana Raspall cursa estudis de comptabilitat i als 14 anys comença la seva activitat literària, sempre en català. Les seves primeres publicacions apareixen a les revistes locals dels anys 20 i 30, El Eco de Llobregat o Claror. Des d'aquesta última encapçala la campanya per demanar una biblioteca infantil a Sant Feliu. El seu amor pels llibres porta la Joana Raspall a preparar-se per les proves d'accés a l'Escola de Bibliotecàries. Fa les pràctiques a la Biblioteca de Vilafranca del Penedès i després, quan acaba els estudis, hi treballa en plaça de substituta fins que s'acaba la Guerra Civil. Els anys abans de començar la carrera de bibliotecària van ser atapeïts de lectura. És quan vaig conèixer el teatre de Guimerà, en primer lloc, i els poetes nostres. Me'n va venir una febre d'escriure i de versificar. Van ser els primers estímuls. Em va resultar un feix de coses inexplicables i algunes comèdies que els amics em representaven amb bona voluntat. Va ser una època desorganitzada, de tempteig. Vaig acabar la carrera el darrer any de guerra i vaig ocupar el lloc de bibliotecària suplent a la Biblioteca de Vilafranca del Penedès. I vaig fer fins al gener, fins al dia 16 del 1939. Durant la Guerra Civil, Joana Raspall torna a mostrar el seu amor per la literatura i la nostra cultura.
Juntament amb la seva companya de feina, Roser Lleó, salven part del fons de la Biblioteca de Vilafranca del Penedès, sobretot els llibres catalans, per evitar que caiguin en mans dels soldats de Franco. Totes dues viatgen amb els llibres fins a Barcelona, a la Biblioteca de Catalunya, amb una comitiva de camions de soldats de la retirada. En aquells dies veu que en un racó de l'Ajuntament de Sant Feliu algú ha portat unes caixes de llibres que pertanyien a la Biblioteca dels Marquesos de Castellvell de Can Falguera. Aleshores dona avís al senyor Rubió, el director de la Biblioteca de Catalunya, per si creu convenient que siguin traslladats. Finalitzada la guerra, Joana Raspall és obligada per la nova dictadura a fer un curset per convalidar el seu títol acadèmic. Malgrat aprovar-lo, no va demanar el seu reingrés a la plaça de bibliotecària. De fet, aquesta activitat no l'exerceix mai més. Es posa a treballar d'oficinista en una empresa industrial i fent classes particulars fins que el 1941 es casa amb el doctor Antoni Cauer i Huguet, metge i cap de sanitat de Sant Feliu. Amb ell té 3 filles i un fill. Des de llavors, es dedica a ajudar-lo al despatx de la consulta, fins la seva mort, el 1975. Malgrat que durant els primers anys del franquisme la seva activitat literària no és molt abundant, Joana Raspall reprèn la seva tasca literària i afirma amb contundència: «Ells van decidir que el català no, però jo vaig triar el català sí». Així comença a escriure i a publicar textos en català en els espais clandestins o tolerats per la censura, jocs florals, concursos literaris i festes populars. Col·labora en la revista local Alba i en la redacció de guions radiofònics de temes montserratins. També acull a casa seva tothom que vol rebre classes de català i comença la creació de les fitxes de mots sinònims, que anys després donaran vida al Diccionari Pràctic de Sinònims, redactat amb Jaume Riera i Sans, i també a treballs confeccionats amb Joan Martí Castells, el Diccionari d'Homònims i Parònims i el Diccionari de Locucions i Frases Fetes, que va rebre el Premi Marià Aguiló de l'Institut d'Estudis Catalans el 1986. Joana Raspall participa en el primer Congrés de Cultura Catalana i des de la ponència titulada El llibre de teatre infantil promou juntament amb altres amants del teatre la creació de la col·lecció de teatre infantil en català a l'editorial IDB. Ho fa mitjançant l'escriptura d'una trilogia d'obres teatrals per infants i joves, 2 de les quals reben el Premi Cavall Fort, El Pou, l'any 1967, i L'Invent, el 1969. Joana Raspall retroba la il·lusió i l'entusiasme per la llengua i la cultura, sempre amb una capacitat d'il·lusionar més que d'il·lusionar-se. A cadascuna de les propostes culturals i cíviques ella hi és present i sempre deixa palesa la seva capacitat crítica i autocrítica. Col·labora en diferents revistes de Sant Feliu i amb una secció fixa sobre llengua a la revista Va i Ve. La seva tossuderia per apropar la poesia a la gent jove fa que el 1974, a partir del projecte que ella presenta, es creï el Premi de Poesia Martí Dot, dirigit a poetes i poetesses joves en llengua catalana. Durant tots aquests anys ha participat en les tasques del jurat i ha intervingut activament en l'organització de l'acte anual de la concessió del premi i en la presentació del llibre guardonat. Actualment és la presidenta d'honor del jurat. El 1976 esdevé promotora de l'Associació de Veïns Can Nadal, amb una intensa i continuada labor cívica i d'interès per les qüestions públiques, que té continuïtat el 1977, quan ocupa la presidència del centre parroquial, en plena etapa de la transició política de la dictadura a la democràcia. La meva motivació ha estat sobretot fer coses útils, a més de tenir el goig d'escriure. Acceptant les meves limitacions en facultats, temps i salut, he escollit tasques que complissin espais on m'ha semblat haver-hi carència o un buit. Classes de català quan no se'n feien, diccionari de sinònims quan no n'existia encara cap al mercat, poesia per infants que demanaven les escoles, teatre infantil que escassejava, recull de frases fetes que no eren aplegades sistemàticament, i darrerament un recull de poemes volgudament senzills, sense virtuosismes, assequibles als no iniciats en poesia i adreçats especialment als adolescents tan mancats de models de tendresa amorosa. En la seva obra literària destaca el camp de la poesia i en concret de la poesia infantil i juvenil, però abasta molt més que això. El primer llibre de poesia infantil apareix el 1981, Petits poemes per a nois i noies, el titula.
Rep la menció especial de poesia Premi Crítica Serra d'Or. Però és sobretot a finals dels anys 90 quan comença a publicar de manera regular un seguit de reculls poètics pensats per als més menuts. Bon dia, poesia, el 1996, Versos amics, el 1998, Concert de poesia, el 2004. Ella mateixa explica que aquesta producció respon a la necessitat d'oferir al públic infantil català l'accés a la poesia, ja que, si bé hi havia alguns poemes per a infants, l'oferta era malauradament molt minsa. També publica llibres de poesia per a joves, com Llum i girassols, el 1991, i altres per adults, fins a arribar al 2007, quan publica la seva primera novel·la, Diamants i culs de got. L'any 2008 es publica un recull de narracions titulat El cau de les eures, seguit de El calaix del mig i El vell rellotge. I 3 llibres de poemes per adults, 2 amb l'estil d'haikus i tanques, i un de poesies en què resumeix la seva vida, El jardí vivent. Són diverses les seves creacions en el camp de la narrativa, la novel·la, el teatre i la lingüística, així com les seves col·laboracions en articles de premsa i llibres diversos. L'any 1990, juntament amb integrants de la comissió del Premi Martí d'Ot, posa en marxa la tertúlia literària per tal de crear un marc d'intercanvi i de trobada entre els aficionats a la poesia. Durant tots aquests anys participa en tertúlies i actes literaris, visita escoles i comparteix xerrades sobre poesia i literatura amb l'alumnat i, sobretot, no deixa mai d'escriure poesia. No tinc projectes de futur. L'edat no m'ho permet. Només em proposo anar escrivint i anar vivint entre els meus i els amics mentre pugui. No em dol gens no poder realitzar més coses. Sempre m'he proposat coses ben assequibles i com que sé els meus límits, em conformo de no haver arribat més enllà. Només m'agradaria veure publicades algunes coses de les que tinc als calaixos. Una novel·la, unes narracions, altres coses. A més dels diversos guardons literaris que ha obtingut Joana Raspall i que destaquen la qualitat i la gran tasca de recuperació i normalització de la literatura catalana, als darrers anys diverses institucions i entitats han distingit la seva tasca cívica i cultural amb reconeixements. El 1993, l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, a petició ciutadana, li concedeix la Medalla de la Ciutat. El Casal de la Dona de Sant Feliu aprova el 2004 la creació del concurs de relats breus per a dones Joana Raspall. El 2005 es crea a Sant Feliu de Llobregat una plataforma d'entitats i particulars que, amb el recolzament de l'Ajuntament, sol·licita a la Generalitat de Catalunya la Creu de Sant Jordi per a Joana Raspall, que li és atorgada l'any 2006. El 2008, l'Ajuntament acorda assignar el nom de Joana Raspall a un dels vials de nova creació de la ciutat, com a homenatge a una de les més grans santfeliuenques de la història. El 2010, el Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya li concedeix la Medalla al Treball Francesc Macià. I el mes de juliol de 2012, el ple municipal de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat aprova per unanimitat declarar el 2013 any Joana Raspall, per tal de commemorar el centenari del naixement de l'escriptora santfeliuenca. En la mateixa sessió també s'aprova la creació d'una comissió ciutadana de l'any Joana Raspall, amb la finalitat de treballar en la confecció dels actes commemoratius del centenari de l'escriptora i divulgar la vida i l'obra d'una de les principals figures de la literatura infantil i juvenil en català. El meu missatge és molt senzill. Som d'una nació petita que potser mai no assolirà la plenitud de la seva sobirania, però cadascun dels ciutadans que hi som arrelats sí que podem assolir amb esforç la plenitud de ser, de voler i de fer. I si de tot allò de bo que som capaços de realitzar en podem fer participar els nostres semblants, la pàtria se'ns eixamplarà i la sentirem universal. La sobirania no pot dependre només d'una llei o d'un decret, sinó de la dimensió humana, de la grandesa col·lectiva, de la consciència inalienable d'un poble que sap qui és, què vol i per què treballa. D'un a un hem de fer-nos-en mereixedors. Aquest ha estat sempre el meu propòsit.
Senyores i senyors, el president de la Diputació de Barcelona, l'excel·lentíssim senyor Salvador Esteve. Honorable consellera, il·lustríssim senyor alcalde, regidores, regidors, senyores i senyors, unes breus paraules per agrair que m'hàgiu permès participar en aquest homenatge a la Joana Raspall. Quan la comissió organitzadora presidida per l'alcalde em va venir a veure al despatx de la Diputació, de seguida els hi vaig manifestar la nostra adhesió a l'acte i el meu compromís per assistir-hi. Perquè gràcies a persones amb la tasca i el compromís de la Joana Raspall som el que som i hem arribat a on som. A pesar de que, tal com hem vist amb la seva mateixa vida, de dificultats n'hi ha hagut moltes. Necessitem persones amb el compromís, el valor i el rigor, tots aquests valors aplegats en una sola persona, que tenen un resultat, una aportació sòlida i valuosa a la societat. Amb la seva obra, amb el seu tarannà, amb la seva integritat, Joana Raspall ha servit al seu entorn més immediat. Sant Feliu és allà on ha desenvolupat més activitat, una activitat rica i intensa, però també tot el país, amb la seva tasca literària i pedagògica. És un goig poder celebrar un centenari sent-hi present i amb el vigor intel·lectual que la Joana ens pot oferir. És just que Sant Feliu i que Catalunya vulguin retre un homenatge a Joana Raspall, que segurament que és insuficient per retornar-li tot allò que ella ha donat a Sant Feliu i a Catalunya, però que suposa un reconeixement a una trajectòria exemplar. Des de la Diputació, que la nostra comesa és ajudar els ciutadans a través dels seus ajuntaments, per nosaltres és un honor avui ser aquí, a Sant Feliu de Llobregat, amb un homenatge tan i tan merescut. Moltes gràcies. Senyores i senyors, l'alcalde de Sant Feliu de Llobregat, l'il·lustríssim senyor Jordi San José. Estimada Joana, consellera d'Ensenyament, president de la Diputació, alcaldes que m'heu precedit, regidores, regidors, gent que heu vingut de totes les institucions nacionals de Catalunya, autoritats, representants de les entitats, amigues i amics, bona nit a tothom. Si m'ho permeteu, deixeu-me començar adreçant-me directament a la Joana i recordant i agraint dos moments personals. El primer en forma de vers. Només diré, no més, amor i vida. No hi ha color per millorar l'orquídia, ni celebró per enfortir la sal. Ni cap claror pot fer la llum del dia més resplendent que el sol en un cel blau. No diré més, tan sols amor i vida, i tots els altres mots ens sobraran. Gràcies, Joana, per les paraules més boniques que es van pronunciar en el meu propi casament. Aquest és un petit agraïment personal meu. El segon, el menjador de casa teva. Al setembre de 1976, després del Congrés de Cultura Catalana que hem pogut veure amb les imatges del vídeo tan magnífic que hem pogut veure avui.
acompanyats d'en Josep Pasqual, d'Òmnium Cultural, de l'Agustí Vilà, d'en Jordi Giol, i jo mateix, quan preparàvem les primeres classes de català que recollien, amb aquest fil conductor del temps que tu has fet possible, Joana, el teu esforç quan feies classes de català a casa teva, i quan vam començar a fer les primeres classes de català a les escoles públiques de Sant Feliu, com deia, a partir de setembre de 1976. Gràcies, Joana, per haver començat, mantingut, protagonitzat el llarguíssim camí cap a l'escola catalana en llengua, escola catalana en continguts, que encara avui hem de defensar i que defensarem, carregats, com tu, de raó i de tenacitat. Aquest és un gran agraïment en nom de tota la ciutat de Sant Feliu. El mes de juliol de 2012, ara fa 7 mesos, el ple de l'Ajuntament va proclamar per unanimitat i de manera solemne que aquest any, 2013, seria l'any Joana Raspall. Acabem de veure el perquè en aquest vídeo. Per si algú no ho coneixia, exposa amb claretat les raons d'aquesta decisió que ens ha portat fins a aquest acte d'avui, aquest acte tan magnífic d'avui. La trajectòria i la vàlua personal de la Joana i sobretot, l'abast, la qualitat, la rellevància i l'oportunitat de la seva obra lexicogràfica, com hem pogut veure, i especialment de la seva obra literària. L'any Joana Raspall serà un any únic i irrepetible a la nostra ciutat, a Sant Feliu. Hi haurà molts actes i de molts formats, jornades pedagògiques, materials per als nostres escolars, una exposició sobre la seva obra que emmarcarem en el marc de la propera Exposició Nacional de Roses, una exposició que també es dedicarà a la poesia. Hi haurà la representació de les seves obres teatrals, la reedició i difusió de la seva obra literària, la creació d'una antologia poètica per les escoles, l'estrena de 2 cantates, de les quals avui en tindrem un primer tast, la creació a la ciutat de les Roses d'una rosa que portarà el teu nom, Joana. Serà la perspectiva santfeliuenca de l'any Joana Raspall, una dona propera, humil, senzilla, molt implicada a la vida cultural de la nostra ciutat. Per aquest compromís amb la ciutat, amb la cultura, l'Ajuntament li va atorgar, com hem pogut veure també al vídeo, l'any 1993, ara fa justament 20 anys, la medalla d'or de la nostra ciutat, el principal reconeixement que atorguem als ciutadans i a les ciutadanes de Sant Feliu. Però hem volgut que l'any Joana Raspall tingui una projecció que vagi molt més enllà de Sant Feliu, molt més enllà de Sant Feliu. Vull agrair des d'aquí a la Diputació de Barcelona, a la Generalitat de Catalunya, que hagin fet seus aquesta commemoració i que ajudin d'una manera absolutament definitiva, important i imprescindible a fer possible que l'obra i la vida de la Joana siguin conegudes i reconegudes en totes les terres de parla catalana. En aquest sentit, vull agrair l'acte institucional que properament a la primavera tindrà lloc al Palau de la Generalitat i a la qual serà presidit pel molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Artur Mas. S'hi celebrarà i es glossarà la perspectiva nacional de la Joana, els vessants més significatius de la seva obra, que tan bé ha glossat la Carme Arenas, el seu treball constant per la llengua i la cultura catalanes, raons per les quals li fou concedida, com hem vist també al vídeo, l'any 2006, la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Joana Raspall ha merescut un reconeixement unànime de totes les nostres institucions que hem pogut veure i que estem veient en aquest acte i que continuarem veient al llarg de l'any Joana Raspall. Però el que farà realment important aquest any, el que farà realment important aquest acte i tots els actes que hi haurà en aquest any és la participació, la complicitat de centenars de persones, de milers de persones, a Sant Feliu i a tot arreu. Complicitat de moltes persones com les que avui ompliran aquest escenari d'aquí una estona de poesia, de música, de dansa. Gent de Sant Feliu a la qual vull agrair la seva participació i la seva passió amb aquest acte, la mateixa que hem vist que el teu net, Ernest, està fent amb la seva doble condició de periodista i de net teu. Passió. Jo crec que aquesta és la paraula que potser resumiria la teva vida i la teva obra. Una obra, i repetiré uns versos que ha dit la Carme, entorn del valor i de la bellesa de la paraula i sobretot de la valoració de les persones que la parlen. Crec que, a part del valor a la paraula, l'amor pels parlants, per les parlants, és el que més ha distingit el teu treball. El vers que ha llegit la Carme parla d'estimar les lletres que formen mots, de llavis que els diuen, de cors que els entenen i d'ànimes a les quals la poesia arriba. Gràcies, Joana, perquè amb les teves lletres, els teus mots,
has aconseguit arribar als llavis, al cor i l'ànima de tota la gent de Sant Feliu, de Catalunya i de tota la gent del món sencer. Moltíssimes gràcies, Joana. Senyores i senyors, la consellera d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, la honorable senyora Irene Rigau. Molt bona nit, il·lustríssim alcalde, president de la Diputació, admirada Joana Raspall. Pensava, quin qualificatiu puc dir? Jo crec que el que demostra tanta presència avui en aquesta sala és la profunda admiració que desperta a la gent. Però també vull saludar el senyor Carles Duarte, a la família de la Joana Raspall d'una manera particular. El net demostra que la genètica marca, que sens dubte s'ha beneficiat d'aquesta transmissió cultural tan important que ha sabut fer, però també en aquest acte voldria saludar a tots els regidors i regidores, els exalcaldes i a totes les persones que han volgut acompanyar a la Joana Raspall en aquest acte que ben segur que per ella és important. El del Palau de la Generalitat serà un acte noble. El de Sant Feliu, a part de noble, entenc que és especialment emotiu, perquè com de més a prop se't reconeix, més lluny i més endins t'arriba l'agraïment i l'estimació de la gent. Queda clar, doncs, que aquest testimoni d'afecte i estima de tota la gent que ha volgut acompanyar i ser present en aquest acte posa de manifest una cosa que la Joana deia, no ho sé, posa de manifest que no l'encertava quan deia em sembla que no n'hi ha per tant. Doncs sí, en aquest acte queda clar que n'hi ha per molt, i que la gent a més ho vol manifestar amb el seu escalf. És un acte, com deia l'alcalde, que és local però és de país. I és de país perquè Catalunya es construeix poble a poble. Poble a poble i persona a persona, comunitat en comunitat. És precisament aquesta manera de construir el nostre país, de donar el relleu i la importància a les persones i als fets, independentment d'on es produeixin, si en un poble petit, en una ciutat gran o en una vila, la que ens ha fet un país com el que tenim. Perquè la nostra cultura i la nostra llengua s'ha salvat per això, perquè ha passat de poble a poble i de persona a persona, de família a família. I hi ha persones en aquesta transmissió que han tingut, evidentment, un paper molt rellevant i una responsabilitat que han assumit que fins i tot transcendia el que es podia esperar. Jo no he tingut la sort que va tenir la Rosa Maria Martí quan m'explicava que havia rebut les classes de Joana Raspall a l'escola quan era més joveneta, no? Ni tampoc la de l'alcalde, que també m'explicava que s'hi preparava el Congrés de Cultura Catalana, que s'hi preparava a casa vostra al menjador, les classes de català que després ell feia. En aquells primers anys que començàvem a fer classes, primers anys de classes de català i darrers anys d'un període polític ben malauradament recordat. Però sí que haig de dir que sense saber que mai la podria conèixer, jo havia ensenyat com a mestra poemes vostres. Perquè teníem un llibre que no faltava a les aules dels parvularis i dels primers cursos de Rosa Sensat, un llibre gran de poesia catalana de la Maria Antònia Pujol i la Tina Roig, on hi havia diferents poemes seleccionats. I, esclar, hi havia autors que coneixies i autors que no coneixies, però que sí que veies en els de Joana Raspall que la claretat del poema feia que fos molt ben rebut pels nens i que, a més, el podien memoritzar amb més facilitat. I, per tant, avui jo pensava quina sort he tingut també jo avui aquí de poder conèixer una persona que havia escrit aquells flaixos, aquells poemes que jo de manera
diària, perquè cada dia treballàvem un poema que fos breu, perquè jo tenia en aquells anys els pàrvuls, els ensenyava a recitar, a escoltar i a dibuixar i il·lustrar. I dèiem que era un acte que era de país, per l'importància biogràfica i per l'obra feta, per aquesta voluntat de servei tan gran que ha demostrat la Joana Raspall. Això que en el vídeo ell en deia la necessitat de fer coses útils, coses que servissin, que més enllà del que a ella li podia interessar, allò que li semblava que ningú estava fent i que per tant hi havia un forat que calia omplir. Aquesta és l'autèntica voluntat de servei, transcendir els propis interessos per buscar l'interès general, i en el camp cultural això la va portar, com hem vist, a tenir cura i salvar els llibres en circumstàncies crítiques, en implicar-se en el treball tan dur que pot a vegades semblar aspre, no? El diccionari, els sinònims, o també recollir les frases fetes, etc. Però fins i tot, i bé, falta literatura infantil, hem de procurar que les noves generacions trobin el gust en la lectura i a partir d'aquí oferir el seu treball i el seu talent als infants. Entenem, doncs, que qui ofereix el seu talent i el seu treball a les petites edats, que són la llavor de les noves generacions, està fent una gran aposta. I jo és lògic que com a consellera d'Ensenyament del Govern hagi de destacar aquesta etapa. La Carme Arenas ha fet un balanç més cultural, una posició crítica literària doncs, en el seu conjunt, però permeteu-me que jo destaqui aquest element. I que el vulgui destacar d'una manera també pràctica. Jo li he portat a la Joana Raspall, ara jo perdré els papers però els colliré, els quaderns que nosaltres tenim en el Departament d'Ensenyament per l'alumnat i que ja tenen 2 anys d'existència, que diu Font de versos i selecció de poemes. I a més hi tenim totes les fitxes que fem i demanem als alumnes que treballin sobre els poemes i em permeto, sobre un poema dels que han treballat i que he trobat a la xarxa del propi departament, a l'Ixtec, a la xarxa que està de l'escola Cesc Aldea, d'alumnes que després de llegir el poema Els llibres, aquell que diu cada llibre té un secret disfressat de blanc i negre, tot allò que et diu a tu un altre no ho pot entendre, tot allò que et dona no ocupa lloc ni pesa, t'abrigarà com el fred d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia, cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. Doncs bé, hi ha un comentari que m'ha fet gràcia pel tipus de llenguatge utilitzat d'una noia que es diu Dèlia i que envia amb un correu electrònic a les companyes de classe i diu el poema dels llibres, punt suspensiu, superfantàstic. Doncs bé, vol dir que els nois i noies, els nens i nenes d'avui dia, perquè això és de l'any passat, no només el llegeixen, sinó que els treballen i que el troben en aquest, com deuen trobar d'altres, superfantàstic. M'ha semblat, doncs, permeteu-me, que en aquests moments que estem donant un impuls important a la lectura, donés protagonisme en els infants, que els posem en contacte amb tants i tants poemes i textos perquè es puguin conèixer quines són, no només les aportacions que al llarg de la història s'han fet, sinó de persones que avui dia també ens acompanyen i estimen els infants. Jo crec que aquest acte d'avui doncs és un acte, com dèiem, de país que ha sabut reconèixer a la seva gent i la seva gent, lògicament, avui doncs, vol estar amb la Joana i a partir també de la representació de tots plegats estem aquí per donar-vos les gràcies. Gràcies per haver triat el català, triar el català sí. Gràcies per donar-nos també l'empenta perquè el continuem triant i defensant, que ja sabeu que pensàvem que ja no hauríem de fer-ho i resulta que ho hem de continuar fent, però gràcies sobretot per haver enxamplat aquesta pàtria que tant heu estimat i heu ensenyat a estimar. Moltes gràcies.
Gràcies, consellera. Una de les veus més cèlebres d'aquesta ciutat, li estan posant a punt l'escenari, ha volgut ser també avui aquí en aquest homenatge a la Joana i en definitiva a tots vosaltres que la llegiu. He sentit alguna vegada en to elogiós algun crític musical que ha dit d'ell que més que cançons fa narracions, relats musicals. Ell ha posat música per aquest esdeveniment a alguns poemes de la Joana Raspall. Donem la benvinguda amb un gran aplaudiment a Joan Dausà. Bona nit a tothom, bona nit Joana. Em van proposar, alguns d'aquí darrere no us veig les cares, però us envio la veu. Em van proposar participar en aquest acte, evidentment que vaig acceptar encantat i honrat. I em van dir que tenia 10 minuts lliures per fer el que jo volgués. Vaig començar a buscar material per decidir què voldria fer i vaig topar amb els haikus. Em vaig enamorar d'aquesta forma japonesa, aquests poemes de 3 versos, 5 síl·labes al primer, 7 síl·labes al segon, 5 síl·labes al tercer, capaços de resumir, molt sovint inspirats en la natura, sensacions tan bestials que demanen silencis per pensar-hi una estona. Aquí en diré alguns, acompanyats una mica de música. Molts d'ells necessitarien molt més temps del que deixaré entre haiku i haiku, però preneu-vos-ho, suggereixo, com qui miréssiu un passi de diapositives. Feu aquest petit viatge a través dels haikus de la Joana i aprofito per felicitar-te, com va fer Feliu Formosa i en Joan Casas els pròlegs dels arpegis instants, per aquests haikus tan bonics i tan preciosos. Moltes gràcies, Joana. La podeu aplaudir, sí. Assedegada, la mar desitja rebre rius d'aigua dolça. La papallona, fingint que besa, roba gotes de nèctar. Per les formigues, les nostres passes deuen ser cataclismes. Passo, les miro, però les flors ignoren que jo existeixi. Desalenades, fulles esgrogueïdes cauen de l'arbre. Als ulls perdura la besada d'un pètal que voleiava. Sembla que dormin les plantes tan quietes. Potser somien. La lluna omple el brassoleig de l'aigua de bruixeries. Lenta, l'eruga, tot menjant col, espera ser papallona. L'estany esborra l'empremta d'aquells rostres que s'hi miraven. Cada paraula és un batec de vida que vol donar-se. L'aposta és lenta. Li pesa endur-se un dia ple de desitjos. Lenta, l'eruga, tot menjant col, espera ser papallona. L'estany esborra l'empremta d'aquells rostres que s'hi miraven. Quants rostolls grisos, recordeu els blats tendres com verdejaven. Quin encanteri immobilitza l'aigua que ahir jugava. Quantes naixences caldria per aprendre tot el que ignoro. La vida eterna, que sembla inexplicable, deu ser tan clara.
eterna, que sembla inexplicable, deu ser tan clara. Ens privaríem del goig d'olorar roses per no punxar-nos? És un preludi allò que vivim ara, o ja és l'obra? Qui sap on para aquella fulla morta que el riu s'enduia? Globs de silenci fan de coixí a les hores més doloroses. Ningú sap dir-me on va parar la força que m'abandona. No floririen les roses si sabessin que són venudes. En l'ordre còsmic, fins la més pobra vida és valorada. Bescanviàvem batecs sense adonar-nos que ens enriquíem. Sota les dures cuirasses, els cors d'home també flaquegen. Em lliuraria els torrents d'aigua viva com un rai dòcil. El pit no em dura l'alè tant com la nota que cantaria. Aquest tros us l'heu d'anar aprenent, En crua lluita, m'ataco jo mateixa i no em rendeixo. Ara no trobo miralls d'aquells que feien el rostre jove. Pobresa extrema, ja ni tan sols són nostres les hores buides. Si sols miràvem en l'aire, no veuríem florir les roses. Si sols miràvem en l'aire, no veuríem florir les roses. Ens privaríem del goig d'olorar roses per no punxar-nos. És un preludi allò que vivim ara, o ja és l'obra? Quin encanteri immobilitza l'aigua que hi jugava? Cada paraula és un batec de vida que vol donar-se. La vida eterna, que sembla inexplicable, deu ser tan clara. Sota les dures cuirasses els cors d'home també flaquegen. Ningú sap dir-me on va parar la força que m'abandona. Si sols miràvem en l'aire, no veuríem florir les roses. Ho provem? Fem-ho per la Joana, va. A la propera us deixo sols. L'última és vostra. Si sols miràvem en l'aire, no veuríem florir les roses. Moltes gràcies, Joan. És molt bo, el Joan Dausà. Gràcies, Joan, per ser avui aquí. No deixem que la poesia continuï sent la protagonista d'aquests actes. A vegades, en aquests actes institucionals, s'oblida l'obra de l'autor, de l'homenatjat. Doncs no deixem, trencarem la tradició i continuarem parlant de poesia i deixant que la poesia continuï brollant. En aquest cas, segurament dels que més l'han recitada, la teva poesia, Joana, que són els santfeliuencs i les santfeliuenques. Doneu la benvinguda, sisplau, a la Fina Rius.
Molt bona nit, Joana. En primer lloc, jo mateixa, del llibre Font de versos, recitaré Invitació. Amic, vols venir? La tarda és molt clara. L'aire té sentors de mar i muntanya. Fugim del soroll i busquem la calma, on compartirem les nostres paraules. Poques en direm i ben escoltades, amb pau dins del cor, llum en les mirades. Vols venir, amic? La tarda és tan clara. Ja que heu vingut a gaudir d'aquesta tarda tan clara, pels santfeliuencs, la que inicia oficialment l'any Raspall, escoltareu alguns poemes de la Joana llegits per representants dels grups que habitualment treballen la literatura en el nostre municipi durant tot l'any. Us pregarem, però, que els aplaudiments no els feu després de cada poema, millor al final, després de l'Angelina Remolà. La Paula Ramos és una nena que des de molt petita ha assistit a l'hora del conte de la nostra biblioteca. Aquesta activitat és una eina per fomentar la lectura entre els nostres nens. La Paula és una bona mostra d'això. Us llegiré el poema La tortuga i el cargol del llibre Bon dia, poesia. La tortuga i el cargol es fan bona companyia. L'una té la casa gran, l'altra té la casa xica. Caminen a poc cap a l'hort, on, sempre que tenen fam, es parteixen, silenciosos, una fulla d'enciam. El Xavi López participa a les tertúlies literàries del Bar de l'Ateneu. Aquest és un grup de militància poètica que té com bandera el lema Poesia o mort. Del llibre Com el plomissol, si el món fos. Si el món fos escrit amb llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrit fals. Però és escrit amb tinta de mal color, el color brut de la guerra i del dolor. Qui voldrà escriure un nou món més just i net? Potser que tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Des de fa uns 18 anys, el Club de Lectura es reuneix el darrer divendres de cada mes a la biblioteca per debatre sobre una novel·la triada pel grup de lectors. El Roberto Jiménez fa temps que hi participa. Del llibre Bon dia, poesia, títol Els llibres. Arrenglerats en les prestatges semblen soldats o personatges, tots enrampats. Si en pres algun, veuràs que són una altra cosa. Dintre la mà seran un món que es badarà com una rosa. Dones amb veu és un grup que porta un any organitzant recitals. En ells reivindiquen o denuncien temes diversos, utilitzant com a fil conductor poemes. Des del novembre passat és una secció de l'Ateneu formada per 5 dones. Avui tenim aquí la Mercedes Losada. Del llibre... A veure, gràcies. Del llibre Font de versos, paper reciclat. Ai, quants amics he deixat! Ai, quina gran aventura he viscut
fins a arribar a la secció de cultura. Soc un paper reciclat. Blanc i polit, amb molts altres, formaven un bon paquet. Vivien en lleixes altes, on tot és polit i net. Un dia, uns dits malvats m'agafen traïdorament i em posen dintre de l'estri on m'esperava el turment. Unes macetes d'acer picaven i repicaven damunt meu i de negró de dalt a baix m'embrutaren. Un cop brut no em van voler i estripant en 4 trossos em varen llançar rebent. Allà s'hi estava prou bé. Vaig trobar-hi una pobreta quartilla que d'un costat era ben polida i neta, però a l'altre s'hi llegia un poema inacabat, tan bonic que no m'explico per què l'havien llançat. També hi havia una llista de números de milions, plens de ratlles tatxades, quantes equivocacions, i un prospecte de pastilles de les que curen tants mals i un plànol d'aquells grans pisos que no es compren en pocs rals. Vaig passar amb ells 4 dies, 3 matins i 4 nits, fins que dins d'una gran bossa ens van ficar tapeïts. Fa exactament 10 anys que dimarts al matí les lectures en veu alta omplen la nostra biblioteca Montserrat Roig de literatura. És un plaer gaudir de la paraula ben llegida per gent que aporta tot el seu entusiasme a canvi de la satisfacció de transmetre textos d'autors d'arreu del món. És una activitat integradora i de lliure assistència que suposa l'enriquiment cultural d'aquells que hi participen, ja sigui escoltant o llegint, com en Joan Sunyer. Del llibre Com el plomissol, el poema Tu que em llegeixes. Meitat tu, meitat jo. Somniem un vaixell que també tingui rodes, que també tingui ales i que sigui veloç, perquè ens dugui al país on les pedres floreixen i les flors canten versos i els ocells fan amb perles el seu niu dins el bosc. Ben cert que hi ha follets amb sabates de molsa que fan dolç el trepig per no remoure l'aire on dormen els gegants. Ben cert que hi ha sirenes, princeses encantades, herois d'espases màgiques i savis que treballen en projectes estranys. El taller Escritura en català es reuneix cada mes a la biblioteca des del 2005 i, basant-se en la lectura d'una obra literària, practiquen l'escriptura. La Maria Àngels Colom llegirà en nom del grup un text inspirat en el Diccionari de locucions i frases fetes de la Joana. En el dia de la gent i a fi de bé, no pas a sang calenta, us parlaré d'una dona que a cop d'ull ja es veu que està a totes. En confiança us diré que és una senyora com un sucre, i no pas en to menor. El seu saber vessa a dolls, perquè ha demostrat abastament que d'allò que el cor en va ple, la boca en vessa. Tots sabem que crear no és bufar i fer ampolles, però també que els cansats fan la feina. Dit això, i per acabar, tornem-nos en el llit, que això és la lluna. Si alguna expressió no us acaba de sonar, ja sabeu, consulteu el diccionari. Cada dimecres al matí un grup de persones es reuneix en la tertúlia literària del Casal Municipal de la Gent Gran per aprendre sobre literatura. Em comenten que han aconseguit un enriquiment personal a través d'aquesta tertúlia. No és així, Emília Bries? Del llibre Serpentines de versos, La rebel·lió de la pilota. És perfecta, tan rodona que no té dret ni revés.
Sembla que tots es barallen per qui pot tenir-la més. Però la xuten amb ràbia i cada cop és més dur. La llencen d'un peu a l'altre. És que no la vol ningú? Criden, xiulen i quan guanyen sembla una festa major. Reparteixen abraçades i la deixen de racó. Ella pren un determini. Ja m'he cansat de patir. Em desinflo i Santes Pasques. Au, que juguin sense mi. La tertúlia de poesia Martidot ja té uns quants anys de trajectòria i la nostra Joana ha estat una de les seves impulsores. Encara avui ens continuem reunint un cop al mes a la biblioteca. Per totes aquelles persones que hem transitat per la tertúlia, avui és un altre dia per reiterar la nostra fidelitat a la poesia, sobretot per als versos que sorgeixen de Sant Feliu. Joana, moltes gràcies per la teva constància i paciència. Per nosaltres sempre serà inoblidable la teva deliciosa conversa. I ara, del llibre A compàs dels versos, cultura. No tan sols en els llibres es troba la cultura, sinó també en la traça amb què estrena un forn d'alls, s'aparia una xarxa o s'esmola una dalla, en tot allò que és obra de la ment i el treball. A impuls del pensament en qualsevol instant un simple fet canvia. Posant-hi joc és art, posant-hi amor, poesia. Ara per tots vostès un fragment en prosa del llibre El calaix del mig i el vell rellotge. Me'n recordo molt de la Carmeta, tant que de petita anava a casa seva, 7 o 8 cases més avall. M'agradava. Tot era tan diferent de casa que em semblava un altre món. No veia gaire els seus pares, que treballaven a la fàbrica, però sí la seva àvia, menuda, sacardina, silenciosa, sempre vestida de negre, talment una formigueta. Els dissabtes a la tarda, que no anàvem a l'escola, els passava amb la Carmeta. Sobretot m'agradava anar amb ell a comprar. L'àvia devia comprar entre setmana la verdura i el tall del dia, que no hi havia neveres, i deixava pel dissabte les provisions de botiga. Jo hi era quan dictava a la neta tota la llista. La Carmeta ho anava anotant tot amb una lletra clara i rodoneta, i de tants dissabtes de sentir-ho repetir, encara ho tinc present. Mitja lliura de pastes de sopa diferents, petites i mitjanes, per cada un dels dies de la setmana, 5. Mig quilo d'arròs del bo, per al dijous. Una lliura de macarrons mitjans sencers, per al diumenge. Una ampolla d'oli, i mira que te l'omplin bé fins al coll. Mitja terça de llar, una taula de xocolata prima i mitja taula de pedra, per desfer. Una pastilla de sabó verd, que no te la talli massa grossa, i una de berenger. Un quart de quilo de cansalada viada, en un tros. 2 botifarres negres i una de blanca, que no siguin seques. De tant en tant la llista es complementava amb sucre o sal, 1 quilo de cristall de sosa per rentar els plats, una ampolla de lleixiu, mongetes seques o cigrons, i una capsa de xinxetes de cera per fer llum a la capelleta de la Sagrada Família quan tocava tenir-la a casa, o fregalls d'espart. Tot això, la meva amiga ho pagava sempre, perquè portava els diners ben comptats, no feia com d'altres que ho quedaven a deure. L'àvia no ho hauria consentit. Això devia fer que la droguer fos sempre tan amable amb la Carmeta i amb mi, perquè un cop arrenglerades les paperines i els paquets sobre el taulell, em digués: «No voleu res més, nenes?» i ens allargués un caramel. La Carmeta deia que res més, però jo, a vegades,
comprava 20 cèntims d'olives sevillanes, que eren un requisit, tot una paperineta. Ens la repartíem pel camí de tornada. Si no hi havia ningú més a la botiga, ella s'atrevia a demanar cromos de cine per la seva i la meva col·lecció. Sortien a la xocolata i el botiguer sempre en tenia de més a més i ens en guardava. Era un bon home, amb el seu bigotàs i la brusa ratllada de blauet. També ens donava capses buides dels sabons d'olor, que venia per pastilles separades. Els cromos i les capses d'olor anaven a parar a la calaixera de l'habitació on dormien la Carmeta i la seva àvia. El calaix de dalt de tot era on ella tenia les seves coses. En obrir-lo ja es percebia la fina olor de les capses de sabó que hi eren arrenglerades, encaixades traçudament. Feien com un mosaic acolorit que ressonava com petits timbalets quan els dits hi topaven per afegir-ne alguna. Dintre de la més fonda hi havia un bé de Déu de granets de vidre per enfilar i fer-nos collars i braçalets. Els nostres joiells de quan ens guarníem imitant princeses de conte. En un altre hi tenia els cromos amb fotos d'artistes de cine. Ens els miràvem i remiràvem i ens els bescanviàvem. Sabíem els noms de memòria i tots els films que havien interpretat. Les dues capses més importants, però, eren les que contenien estampes. A l'una hi havia les negres, a l'altra les de color. Les comptàvem sovint. Ell en tenia moltes més que jo, esclar, era més gran, però jo en tenia de molt boniques. Algunes eren transparents i amb filets d'or i tot. Si ell en volia d'aquelles tan fines, iniciàvem un regateig per baratar-les per 2 o 3 de les seves que a mi m'agradessin. Sempre ens aveníem. I les postals... les postals... En tenia 2 capses plenes. Noies somiadores amb cabells ondats prop d'uns galants tan fins i delicats com elles. Noies amb poms de flors al clar de la lluna. Infants amb gatets o amb gossos. Mares bellíssimes amb llargues bates de randes duent a coll uns fillets grassonets. I meravella! 2 o 3 postals eren cobertes de fina roba brodada i tenien una tapeta que s'alçava i deixava veure un Felicidades, escrit amb enlluernadora purpurina. Me les deixava tocar només amb la punta dels dits. En un extrem del calaix, a mà dreta, hi havia un raconet per l'àvia i guardava els mocadors de seda negra que es posava al cap per sortir. Allò només ocupava un petit espai, perquè tot el calaix, tot, era per la Carmeta. I ella encara hi posava a sobre una capsa de mocadors petits, sense estrenar, on volia brodar-s'hi el nom quan en sabria més, perquè eren de batista de la més fina i calia fer-ho bé. No va poder brodar-los mai. A mesura que passava el temps, paulatinament, anava perdent la vista. Als 18 anys gairebé ja no hi veia. Li varen diagnosticar un tumor cerebral i aviat va ser la fi. Ho aboco ara i encara em sembla captar l'olor càlida de les capses perfumades i sentir el lleuger refrec de les unes amb les altres al contacte dels nostres dits. La Carmeta és una figura important en la meva vida. Prop d'ella, a casa seva, vaig descobrir, en certa manera, l'ordre, la bellesa de les coses senzilles, la mesura en l'organització quotidiana, la pau compartida en l'amistat. El record d'ella és especial. És com si fos la meva mateixa veu que em retorna. Gràcies. Aquest acte va molt bé, va molt bé. Va tan bé que, a més dels que sou aquí, acabo de saber que hi ha 3.000 persones pendents d'aquest acte al Twitter. Sí, no, això funciona així. Avi, un dia t'ho vaig explicar, això del Twitter, no ho vam acabar d'entendre, és normal. No passa res. Per això voldria demanar per tots aquells que ho segueixen al Twitter, 3.000, no està malament, podem fer una fotografia així per ensenyar a la gent que ho segueix des de casa, des de l'ordinador? No sé si podem aixecar una mica les llums de la sala.
Feu bona cara, sisplau. Autoritats en primer pla, com sempre. Molt bé, gràcies. Ho enviem, ara ho enviem a la gent que ens està seguint a través de les xarxes socials. Si continuem així, àvia, si dura 100 anys més, potser podem fer un Palau Sant Jordi, una cosa així, perquè tota la gent que ens segueix. Bé, la Joana Raspall sempre ha sigut de cuidar els símbols. La sardana que sentirem tot seguit la interpreta la Cobla Sant Jordi, la balla Les Roses Blaves de l'Agrupació Cultural Folclòrica i la canta el tenor Carlos Muñoz, dels Amics de l'Òpera de Sant Feliu. Perfecta i forca en foc de diamants, parlant que sigui justa la paraula, llunyant que sigui noble l'ens vestir, ai, més petit en joc a nostra taula, agermanats pel manament diví. Ciutat de Sant Feliu, per la Llobregatana, aixeca el fons del llum com una sobirana.
confirma l'esperança gloriosa d'aquests llavis que ens desitjaven grans. Entraren a la dansa amb el cònoms dels llavis i amb el gorra a les mans. Sentim-nos cadascun a ràdio, on fruitis vaig dir tots a Sant Feliu. Infants, l'amor ha de florir la jovenalla, perfecta i fort d'un foc de diamants, parlant que sigui justa la paraula i el Joan que sigui noble l'ens vestir. Ai, més petit fent joc a nostra taula, o germanats pel mar amandiví. Ciutat de Sant Feliu, per la Llobregatana, aixeca el pont del riu com una sobirana. Confirma l'esperança gloriosa d'aquests llavis que ens desitjaven grans. Entraren a la dansa amb el cònoms dels llavis i amb el gorra a les mans. Sentim-nos cadascun a ràdio, on fruitis vaig dir tots a Sant Feliu. Enguany el Secretariat de Corals Infantils de Catalunya celebra la 40a edició de Juguem Cantant, una trobada de cantaires de 4 a 8 anys. Per aquest motiu ha encarregat una cantata molt especial. Es tracta de L'Hora Perduda, amb poemes de Joana Raspall, amb motiu del seu centenari. Són musicats per Jordi Domènech i lligats a través d'uns textos de Clara Ripoll. La cantata serà interpretada properament a les ciutats de Barcelona, Lleida, Tarragona i Vic pels grups de petits de les corals de Catalunya, uns 1.000 cantaires, Déu-n'hi-do. La coral Tic-Tac de l'Ateneu Sant Feliuenc, que enguany celebra el seu 15è aniversari, participarà en aquests concerts, així com en la gravació discogràfica de la cantata, juntament amb les corals. El Virolet, dels Lluïsos de Gràcia de Barcelona, i Sant Esteve, de Castellar del Vallès. Interpretaran la papallona operada i l'elefant ensumador, la coral Tic-Tac.
Anem acabant, Anem acabant, però hi ha més nens protagonistes, no podria ser d'una altra manera. La Coral d'Educació Musical Primària de l'Escola Municipal de Música de Sant Feliu de Llobregat és una coral per nens i nenes d'entre 8 i 12 anys, una miqueta més granadets que aquests. El seu objectiu és completar la formació musical dels alumnes, ajudar-los a projectar la seva expressió i créixer musicalment. D'aquesta manera complementen l'aprenentatge del llenguatge musical i de l'instrument. Interpretaran la cançó Rosa Joana i les Set Magnífiques, de la cantata dedicada a la Joana Raspall en el seu centenari, amb idea i text de Miquel Desclot i música de Joan Josep Blai. Endavant.
acabem. Deixeu-me agrair a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat l'organització d'aquest acte, també la presència de la Diputació de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya, però deixeu-me acabar amb una altra conversa recent amb la meva àvia. Un dia d'aquests, en què es va fer públic un d'aquests últims atacs a la immersió lingüística per part dels de sempre, vaig arribar-me fins al jardí de la meva àvia, m'hi vaig acostar i la vaig veure amb cara una mica de malhumorada. Després de treure el tema d'actualitat d'aquest atac al català, que ja estem una mica acostumats, oi, àvia? Al cap d'uns segons de silenci, em va aixecar el dit amenaçadora, així, i com si s'acomiadés em va dir: la llengua no us la deixeu prendre. No us la deixeu prendre. T'ho vaig dir llavors i t'ho dic ara. No ens la deixarem prendre. Gràcies, àvia. Sense aquests símbols no serem res. Som un poble molt petit, som molt poca cosa, però tenim molt de mèrit de tenir molta personalitat i tampoc ens l'hem de deixar prendre.